entrar, però de fet Gustave Eiffel va presentar una torre molt semblant a la que tenim a París per la ciutat de Barcelona. El que passa és que no es va, per l'època, va semblar que es fa als anys 30, París, i per l'època, quan es presenta aquí, a finals del XIX, va semblar una cosa excessivament massa moderna i costosa. Era molt cara i per tant se li va encarregar que el passeig Picasso fes un homenatge a Picasso. I aquesta escultura és un homenatge de fet als anys de joventut que Picasso va viure a la ciutat de Barcelona, l'any de la Mirem, que és l'escultura. I aquesta aigua acaba en un sac que els caps de setmana, ara no sé per què entre setmana no funciona, abans funcionava sempre. De quan acaba, diu? Surt també, dintre de l'aigua de fet d'aquesta peça, baixa per tota la peça. Llavors, aquesta escultura que tenia un homenatge a Picasso, com que va pensar tant, Joder. De qui és, dius, això? És de l'Antoni Tàpies. No m'ha...